Aquest vídeo és especialment important i tant de bo el vegin el màxim número de persones. Avui s'han convocat eleccions espanyoles, pel 28 d'abril, i aquestes eleccions ho poden canviar tot. I quan dic tot, és tot, i m'explico. Portem dècades fent les mateixes coses amb els mateixos resultats. Portem dècades abonats al processisme. Portem dècades fent creure a la gent que participant de la política espanyola obtindrem resultats per la independència. I això és completament mentida, ha esdevingut fals i hem vist que no té cap resultat. Aquest 28 d'abril hem d'aconseguir afeblir el PSOE i que la ultradreta pugi al govern d'Espanya. I m'explico per què. Perquè la ultradreta farà que els catalans decideixin fer la independència unilateral i lluitar-la de forma pacífica, però lluitar-la. I la independència, la república de forma unilateral, és l'única forma possible d'aconseguir la independència. Per altra banda, aconseguint que el tripartit fatxa pugi al govern d'Espanya, aconseguim que Europa s'impliqui, perquè Europa tindrà un govern franquista al cor d'Europa i els catalans tindran la màxima legitimitat amb defensa pròpia per declarar la república i defensar-la. Aquest 28 d'abril no podem votar. Aquest 28 d'abril, si votes, vota algun partit que els afeblegi, com per exemple el PACMA. El PACMA, que a més li farà molta ràbia a Vox perquè ells són uns assassins d'animals. Aquest 28 d'abril no contribuïm al victimisme, no contribuïm al llirisme, no contribuïm a fer una altra vegada el mateix que venim fent els últims 40 anys, que és victimisme davant d'Espanya, anar a pidolar. Aquest 28 d'abril fem que pugi el tripartit fatxa, que ens obligui a defensar la república unilateral i obligui a Europa a implicar-se per fi. Aquest 28 d'abril ho podem canviar tot.